Elena Dmitrievna va néixer en el si d'una família burgesa a la ciutat de Kazan, Rússia. Els seus familiars i amics més propers la definien com una nena tímida i introvertida, però amb una delicadesa i encant natural. Creixia feliç dins l'entorn familiar, però la mort del seu pare va fer trontollar el seu estàtic i immòbil món als 11 anys. El 1912 va tenir una tuberculosi que va agreujar la seva tendència a l'aïllament i les relacions en petits cercles. I Elena era una noia misteriosa i amb una gran intuïció que es va relacionar amb molts artistes i intel·lectuals. Poc s'imaginava a la seva infància i joventut que acabaria sent la musa de grans artistes i que esdevindria Gala, la inspiració de Salvador Dalí. Salvador va conèixer Elena l'any 1929, quan va ser convidada a passar l'estiu a Cadaqués conjuntament amb qui en aquell moment era el seu marit, Paul Eluard, un poeta. Des d'aquell moment ell es va enamorar perdudament de la seva musa i no va cessar fins a aconseguir-la. Van exiliar-se junts durant 8 anys als Estats Units per culpa de la Guerra Civil Espanyola i no va ser fins al 1958 que es van casar al Santuari dels Àngels, al Gironès. Dalí va començar a estudiar a la Reial Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, però va ser expulsat el 1926, poc abans dels exàmens finals, després d'afirmar que no hi havia ningú a l'acadèmia suficientment competent per examinar-lo. Anys més tard esdevingué un punt de referència del moviment surrealista. Utilitzava les imatges dels somnis, més que les reals, com a font d'inspiració amb una tècnica hiperrealista reflectia mons impossibles. Ell ho anomenava el mètode paranoico crític. Era curiós que era la Gala la que sempre deia que les obres estaven per acabar. Era l'hora de dinar, o sopar, és igual, i ell intentava convèncer-la que ja estaven bé, que si no acabarien perfectes. When her father died, it must have been at the age of 11 or 12, I don't know exactly. She closed herself in more and more. With strangers, she wasn't so much social as she was with close friends. It's not she was a bad person. On the contrary, she was very unselfish. But she built a wall around her, and she didn't let anybody see what was inside. The Secret Life of Salvador Dalí és l'autobiografia que va escriure el pintor quan va viure als Estats Units. Bé, no sé si és ben bé The Secret Life. A l'any 2003, fent unes reformes a la casa museu del Salvador Dalí, enderrocant una paret, van aparèixer uns documents entre els quals va aparèixer la partida de naixement d'en Salvador. I aquí és on es desmunta tot, perquè realment en Salvador de cognom no era Dalí, sinó Domí. Però podria ser que el que tothom pensa que és real no sigui cert? Que s'hagi creat una farsa al voltant de Dalí? Me'n recordo que l'Antoni Pichot li deia: quin personatge t'has anat a crear. M'ha quedat gravat per sempre. Recordo una frase que sempre m'ha encuriosit molt, que el meu avi la deia així com sense dirigir-se a ningú, saps? Així com xiu-xiuejant, deia: Dalí es vesteix més de gala del que sembla. Fa poc que he entès què volia dir exactament aquesta frase. Hi ha algun dels seus autorretrats que es fusiona l'home i la dona i n'hi ha que hi ha nens sense penis i ningú es preguntava per què. Va ser un producte creat conjuntament entre tots dos, en el qual tots dos sortien beneficiats. I a més tots dos estaven còmodes amb el paper que representaven. Així junts com anaven sempre, no? Tots junts van crear aquesta marca, aquesta imatge, aquest personatge, el Dalí. La D i la I de Domí i l'Al
a la part central de Gala. I Elena només desitjava poder pintar tranquil·lament, sense necessitat d'haver de publicitar el seu art. I en canvi Dalí, que havia deixat l'escola de molt jove i que a més tenia com poc reconeixement, doncs ja li estava bé tenir aquest paper més excèntric, com més públic. Vaja, que així érem feliços i això no és cap crim. Ella va assumir la part d'art, la part artística i la mirada crítica, no? I ell va adoptar el personatge mediàtic i públic. Tots dos, cal dir que tots dos eren essencials i imprescindibles perquè funcionés, perquè anés bé. I ho tenien molt clar. Tenien molt clar que necessitaven una base molt sòlida perquè el muntatge fos creïble. I ho van aconseguir-ho.